El Departament de Justícia, a través de la Direcció General de Memòria Democràtica, ja ha localitzat 61 fosses a l'antic mas de Santa Magdalena, als afores de Móra d'Ebre. Les excavacions a la Serra de Cavalls van començar el 14 de desembre passat per intentar trobar restes humanes en aquest mas utilitzat per l'exèrcit republicà com a hospital de guerra durant la Batalla de l'Ebre. Finalment, els enterraments s'han trobat en un bancal, que era la segona localització que havien donat els testimonis orals. En 15 dies hem localitzat 61 fosses. En aquestes 61 fosses, la majoria, gairebé 60 d'elles, són petites, podrien ser d'una, dues, no sabem les persones, i una és més gran, que és la que estem excavant en aquest moment, i de moment han aparegut 13 individus. Ara mateix ens centrarem a exhumar aquests 13 individus, o els que apareguin, obrirem totes les fosses que hem localitzat, aquestes 60 fosses restants, i en una segona fase, passats uns mesos, perquè això és una feina molt laboriosa que ens portarà diversos mesos de fer, mirarem la resta d'ubicacions entre aquesta rasa i la primera que vam obrir per descartar que pugui haver-hi altres tombes en aquest espai. El mas de Santa Magdalena funcionava com a hospital de triatge, molt a prop del front de guerra. Els metges hi operaven d'urgència els ferits més greus. La resta eren traslladats als hospitals de la rereguarda. Alguns soldats hi arribaven morts i d'altres no sobrevivien a les operacions. Els cadàvers s'enterraven en fosses a la mateixa finca. Els treballs també han permès descobrir un dipòsit amb material mèdic de l'hospital, com ara tubs o ampolletes de vidre. És un abocament de recipients de vidre, que poden ser o de sèrum o d'injectables com escopolamina, morfines, i bueno, que relacionen clarament les fosses amb l'hospital que ja, d'altra banda, ja se sap que existia aquí en el mas. Llavors això té pinta de ser un abocament de material ja utilitzat. Pel que fa als ferits que rebria, poden anar des de, en un primer moment, que la línia de front estava davant de Gandesa, ja podria rebre ferits la línia d'evacuació cap enrere, però és que més enrere, quan la línia de front estava a Corbera o cap aquí a les Camposines, encara podria rebre ferits. Per tant, rebria ferits de tota aquesta zona, totes les valls de Gandesa, Corbera, tota aquesta zona d'aquí. L'única pista per intentar identificar les restes és una llibreta en què un dels metges de l'hospital, el doctor Miquel Gras Artero, va notar-hi el nom d'una trentena de soldats que van morir durant l'estada a Santa Magdalena. Però aquest doctor Artero, com vam explicar, era un dels metges que operaven aquí, però hi havia diversos equips, no sabem quants, si 5, 6, amb cada metge els seus propis pacients i el seu propi registre de funcions. Estem intentant ara, en aquest moment, paral·lelament als treballs que porten a terme els arqueòlegs d'exhumació de les restes i d'obertura de nous espais, estem treballant des de la Direcció General de Memòria Democràtica, els tècnics, els historiadors, en la localització de les famílies i en la localització i en cerques per poder trobar més famílies vinculades a aquests desapareguts. A la llista del doctor Gras hi ha el nom del soldat Josep Aubessó, que coincideix amb un dels casos que ja figuren al cens de desapareguts de la Generalitat. Les dades de la defunció encaixen i tot apunta que podria estar enterrat en una de les fosses. Però la prova definitiva serà l'encreuament de les dades genètiques.